El moviment per les pensions dignes s'ha tornat a concentrar aquest matí al Raval de Montserrat per defensar el sistema públic de pensions i alertar que les modificacions del govern del PP agreujaran encara més la situació del col·lectiu, que en els últims 5 anys ha perdut un 7% de poder adquisitiu. Bona nit. Com cada dilluns, farem un ampli repàs al més destacat del cap de setmana esportiu. En futbol, un altre gol de Toro de penal dona avantatge al Terrassa Futbol Club en l'eliminatòria del play-off d'ascens a segona divisió B davant el Mar Menor. L'equip ha rebut un gran suport de l'afició que ha omplert l'Olímpic en la millor entrada de la temporada. Passejades nocturnes per damunt la característica teulada de l'antic vapor Aymerí Camati Jové ha estat una de les activitats que el Museu de la Ciència ha programat per la nit dels museus i que han aprofitat més d'un miler de visitants. Nova concentració avui del moviment per les pensions dignes. No és la primera vegada que es concentren, ho fan cada dilluns, però insisteixen en la pèrdua de poder adquisitiu dels pensionistes i alerten que també repercuteix en la bretxa salarial entre homes i dones. Aquest cop, a més, han comptat amb el suport de l'alcalde Alfredo Vega i també de representants dels sindicats. El moviment per les pensions dignes s'ha tornat a concentrar aquest dilluns al Raval de Montserrat per defensar el sistema públic de pensions i alertar que les modificacions del govern del Partit Popular agreujaran encara més la situació del col·lectiu, que en els últims 5 anys ha perdut un 7% de poder adquisitiu. Els pensionistes han tornat a titllar de miserable l'augment del 0,25% i han alertat que les pensions perpetuen la bretxa salarial entre dones i homes. Aquesta precarietat clarament té rostre de dona. La pensió amb una diferència de 550 euros i la bretxa que separa les condicions laborals experimenten i pateixen dones i homes i és cada vegada més profunda. La concentració d'aquest dilluns ha comptat amb la participació de l'alcalde de Terrassa, que ha mostrat el seu suport al moviment i ha reclamat la recuperació del Pacte de Toledo per garantir la sostenibilitat del sistema. Esteu donant veu a la reclamació d'un dret, un dret que va molt més enllà també d'una generació o d'un moment i que intenta corregir aquests moviments que alguns s'han pres de manera unilateral, posant en perill un dels pilars de la nostra societat. El moviment per les pensions dignes també ha convidat a parlar aquest dilluns a responsables de Comissions Obreres. Des del sindicat s'ha apuntat la necessitat de treballar per una majoria social i política que permeti recuperar la suficiència de les pensions, garantint un sistema de repartiment basat en la solidaritat entre generacions. Per això es tracta que no sigui un element contextual on haguem de lluitar cada any perquè ens revaloritzin les pensions, sinó que necessitem elements estructurals, necessitem el marc del Pacte de Toledo, tal com deia l'Alfredo, per poder garantir unes pensions que siguin universals, que siguin suficients, unes pensions que siguin al cap i a la fi de caràcter públic, contributiu i amb separació de fons. Jubilats i pensionistes reclamen la revalorització de les pensions en funció de l'increment de l'IPC, equiparar-les al salari mínim interprofessional i amb la renda social bàsica, així com la recuperació de l'edat de jubilació als 65 anys. La Romeria del Rocío és una de les festes andaluses i religioses amb més seguiment i a Catalunya l'epicentre d'aquesta festivitat ha estat per tercer any consecutiu Terrassa. Les germandats van arribar divendres i han estat tot el cap de setmana fins avui a Can Petit i han participat més de 25.000 persones. Una bona representació de la comunitat andalusa resident a Catalunya s'ha congregat durant aquest cap de setmana a Terrassa. Per tercer any consecutiu, el polígon de Can Petit ha acollit la celebració de la Romeria del Rocío, organitzada per la Federació d'Entitats Culturals Andaluses de Catalunya. La pluja ha tornat a fer acte de presència en una edició que ha comptat amb un total de 23 germandats procedents d'arreu del territori. Durant 4 dies, entre dijous i dilluns, s'han instal·lat un centenar de carpes i tendes de campanya per passar aquestes jornades de convivència amb les millors condicions. És una romería de convivència, o sea, las casas están preparadas para convivir durante los 4 días y aquí no se mueve nadie, ¿no? Aparte de las hermandades tenemos muchas asociaciones también que forman parte de la FECAC y que vienen a pasar aquí la romería. Les germandats arribaven dijous al recinte per la Via Verda de Torrebonica, punt en què s'hi ha instal·lat l'ermita amb la imatge de la Verge. Ja a la tarda d'aquest dissabte, a partir de les 6, les entitats participants s'han presentat per ordre d'antiguitat, interpretant el cant de diverses saetes.
Els actes han prosseguit diumenge al matí amb la missa oficiada pel bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses. No tenemos nada más que palabras de agradecimiento al Ayuntamiento, a la coordinadora de entidades andaluzas de aquí de Terrassa, que hacen una labor de voluntariado importantísima para que todo funcione bien, para que las hermandades, cuando vienen haciendo el camino, pues lo hagan bien y no tengan problemas. Y la verdad es que estamos muy, muy agradecidos al pueblo de Terrassa. L'organització manté encara a la retina el record del lamentable accident de l'edició anterior, quan un home de 41 anys va perdre la vida en desbocar-se un cavall. Bueno, hemos hecho durante el año hemos hecho homenajes y recuerdos a la persona que falleció y bueno, este año pues hemos mejorado las condiciones de seguridad que ya estaban en un nivel alto, pero que este año le hemos dado una vuelta más para que las infraestructuras y todo esté en orden y no tengamos pues la desgracia que ocurrió el año pasado. L'activitat religiosa se celebra a Terrassa des de l'any 2016. Anteriorment havia tingut lloc a Santa Perpètua de Mogoda, a Montmeló i a Montcada i Reixac. La romeria es donarà per finalitzada el dilluns al matí després d'una processó amb la Verge del Rocío per tot el recinte. I passem d'una festivitat típicament andalusa a una altra, també primaveral, però d'origen hindú. El Holi és, com es coneix, una festa caracteritzada per una literal explosió de colors i que els últims anys està fent molta fortuna a casa nostra. Al Parc de Vallparadís n'hem trobat un bon exemple. Explosió de colors al Parc de Vallparadís amb una nova edició del Holi Festival de Terrassa. Es tracta d'una celebració d'origen hindú que tradicionalment serveix en alguns països asiàtics per donar la benvinguda a la primavera. En aquest cas, prop d'un miler de terrassencs, generalment de perfil jove, s'han reunit aquest diumenge al torrent de la Font d'en Sagrera per gaudir d'aquesta activitat festiva amb danses culturals i molta rauxa. La celebració ha començat a les 11 del matí a l'escenari Vela del Parc de Vallparadís. Després de realitzar el corresponent compte enrere, els participants, vestits de blanc, han llançat a l'aire el seu grapat de pols holi. Un esclat d'eufòria presidit per una gran atmosfera multicolor, amb tots els assistents gaudint del moment màgic sota una pluja cromàtica. Després d'aquest clímax, la festa continua ja amb la roba tenyida de colors alegres i amb més balls, jocs i corredisses per tal de gaudir al màxim de la jornada matinal. L'activitat ha estat organitzada per l'Associació de Batucada Terrassa Samba i durant tota la setmana els participants han pogut adquirir els saquets de colors en un punt de venda anticipada habilitat al Parc Vallès. Un cargament de municions inofensives per celebrar l'arribada del clima primaveral envoltats de la millor companyia. L'alcalde de Terrassa, Alfredo Vega, ha visitat aquest matí les instal·lacions de la cooperativa de comerç just Alternativa 3, dinamitzadora del projecte Cafè Ciutat, que celebra el seu 10è aniversari i en el marc del Dia Mundial del Comerç Just. A la trobada hi han estat presents Exolina Aldana i Fairin Enrique Rivera, membres de la cooperativa multisectorial Augusto César Sandino, que produeix el cafè que es comercialitza com a Cafè Terrassa. La torradora d'Alternativa 3 es troba al polígon de Camp Petit, on es processen i s'envasen els diferents Cafè Ciutat que es comercialitzen a la província. Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un más barato patrocina els esports. Moment per recollir tot el que ha donat de si al cap de setmana a nivell esportiu, un cap de setmana que no ha estat gens malament pel que fa als resultats dels equips terrassencs. Bona nit, Joan. Bona nit, Carme. Doncs sí, mig Luqui i Herba, que no ha estat del tot positiu, i ara ho explicarem. Són d'aquests dilluns que agrada informar dels esports de casa nostra. I comencem amb el Terrassa, perquè té una mica més encarada la primera eliminatòria del play-off d'ascens a segona B, després de guanyar el Mar Menor per 1-0. El penal convertit per Toro, l'home gol les últimes jornades, pot resultar un cop més decisiu. Més de 3.500 espectadors es van donar cita a l'Olímpic per presenciar aquest important partit. Diumenge vinent, a 6:45 de la tarda, cal refrendar-ho a la ciutat murciana de Sant Javier. Pas endavant del Terrassa Futbol Club en el seu camí cap a l'ascens a la segona divisió B. L'equip de Cristian García ha superat per 1-0 el Mar Menor en el partit d'anada de la primera de les tres eliminatòries per pujar de categoria. El Camp Olímpic ha registrat una de les millors entrades dels últims temps per presenciar un partit que ha començat amb un Terrassa molt ambiciós. Els agarencs han generat ocasions des del primer minut amb remats de Toro, David López i Fran Piera, tots ells per damunt del travesser. La insistència dels locals ha trobat el premi a la mitja hora de joc gràcies al talent i la màgia de Daisuke. El japonès s'ha tret del barret una gran jugada personal que ha acabat amb un clar penal del visitant Valdeolives.
David Toro, l'home dels gols importants en aquest tram decisiu de la temporada, li ha demanat la pilota i ha transformat el llançament en gol, provocant així l'esclat d'eufòria del públic terrassenc. A partir de l'1-0, el Terrassa ha baixat la intensitat i abans de la mitja part, el Marc Benor ha fet el seu primer i únic tir entre els tres pals després d'una jugada de Valdeolives. Durant la segona part, el Terrassa ha gestionat el marcador de forma intel·ligent, conscient de la importància de no encaixar gols en aquest tipus de partits. Llevo toda la semana diciéndoles que al final tenemos que llevar el partido a nuestro hábitat, que es control, balón. En la primera parte hemos dado muchos pases, ellos se desactivaban. En la segunda parte se ha dividido un poco más el juego, nosotros hemos querido correr más a la contra por esa ganas de meter el segundo gol, nos ha penalizado un poco más, pero bueno, al final yo creo que ocasiones ha tenido Nadai en la segunda parte que chutó. En la primera parte yo creo que el equipo entró los primeros 10 minutos que se podía haber puesto 2-0, pero bueno, va a ser una eliminatoria que nos va a costar mucho en Murcia. En l'última fase de partit, l'equip murcià només s'ha apropat a la porteria d'Ortega mitjançant alguna acció a pilota aturada. Al final, un resultat d'1-0 que convida a l'optimisme, sobretot per la imatge de superioritat mostrada pels de Cristian García. Más que resultar, me quedo con la personalidad de los chavales, más allá del 1-0. Yo creo que hoy me han demostrado lo grandes que son. Han salido al campo a darse pases, a quitarse la presión que nos había atenazado para meternos en playoff. Estoy súper orgulloso de ellos. Y me quedo con eso, no me quedo con el resultado, me quedo con eso porque eso nos va a hacer un gran playoff, como ya dije. Pienso que en el arranque de partido se han entrado con fuerza y han sido capaces de generar no ocasiones claras, pero sí acercamientos importantes. Y quizá cuando mejor el partido, cuando ya el partido se había igualado, pues ese penalti riguroso por parte del árbitro hace que se adelante el marcador, ¿no? El Terrassa afrontarà el partit de tornada amb la renta favorable. Ara li toca rematar la feina aquest proper diumenge a la localitat murciana de Sant Javier. Ambient de les grans ocasions, el que respirava minuts abans de les 6 de la tarda a l'exterior de l'estadi olímpic. La crida que havia fet el club ha tingut efecte i prop de 4.000 persones han donat suport a l'equip, superant així l'assistència del play-off de la temporada passada contra l'Ontinyent. L'afició era optimista i confiava en la victòria del conjunt de Cristian García. Yo espero un partido muy competitivo, que nosotros tengamos la pelota y que bueno, salgamos jugando y que seamos los que hemos sido durante la temporada y bueno, que no nos metan ninguno y ganemos. Espero que gane el Terrassa, que llevamos 2 años jugando y no nos clasificamos. A ver si está la tercera va vencida. Yo espero que sea un 2-0, a favor del Terrassa, claro. Sí, sin tener que comernos la cabeza allí y tranquilo. Y si hay que haya algún golito, mejor. 2-0. 2-0, hombre, porque si no, después en el Mar Menor tenemos que ganarle también. Y aquello tenemos que tumbarlo. ¿Allí va a ser difícil? Allí va a ser... No. Aquí no lo merendamos y allí ya es que no lo cenamos. Aquí es guanya y Mar Menor s'empata. Terrassa no es una ciudad qualsevol y este, en futbol, fa grandes les ciutats. Les divisions petites no fan gran la ciutat, fa gran la ciutat a primera divisió. A Terrassa tenim ganes de fer un play-off i de pujar, ja, que ja fa molts anys que ens toca. I bueno, pues, serà dur, perquè els equips aquests són rocosos i nosaltres intentem jugar a futbol, tocar-la, i a tercera divisió és complicat. La tribuna presentava una excel·lent imatge, així com la zona de general. Que no era un partit qualsevol, també es podia comprovar mirant la llotja, amb l'alcalde Alfredo Vega i la presència de diferents membres de la corporació municipal. El Mar Menor no ha arrossegat molts seguidors, però el seu comportament ha estat excel·lent i l'esportivitat ha regnat amb l'afició local. Al descans, el Terrassa ha volgut retre homenatge als Terrassa Reds pel títol de Lliga aconseguit, així com a l'Embol Terrassa, que després de molts intents ha assolit l'ascens de categoria. L'aficionat ha vist el partit controlat a la segona meitat i amb l'1-0 confia que a Múrcia el Terrassa passarà a la següent eliminatòria. Per cert, que el Terrassa està organitzant un autocar per anar a Sant Javier a un preu de 40 euros el desplaçament i l'entrada a l'estadi del Pitín. I a la primera catalana, el Sant Cristóbal no va fallar i s'assegura com a mínim jugar la promoció d'ascens a tercera. Els d'Oliver Vallabriga van golejar 4-1 al Valls i ara ha d'esperar una carambola en la darrera jornada per assolir el campionat i l'ascens directe. Els parroquials han de sumar els 3 punts al camp del Vista Alegre i esperar que el Martinenc no ho faci a Viladecans.
El Sant Cristóbal s'ha assegurat disputar la promoció d'ascens a tercera divisió. El conjunt parroquial no ha fallat i ha golejat per 4-1 el Valls en la penúltima jornada, però el martinenc també ha aconseguit la victòria davant el Vista Alegre i segueix avantatjant en un punt els Oliver Vallabriga. Diumenge es decidirà qui puja directament i qui farà l'eliminatòria d'ascens. El Sant Cristóbal ha dominat el partit a plaer, però li ha faltat el gol en la primera part. Marc Vilajosana ha disposat d'una bona acció que ha resolt clavé. Hassen, a la sortida d'un córner, ha rematat fora per poc i de nou Vilajosana no ha sabut aprofitar un mal refús del porter visitant per inaugurar el marcador. El Valls no s'hi jugava res, però ha avisat en la primera arribada del segon temps. Adri ha volat per evitar el gol i del possible 0-1 s'ha passat a l'1-0. Mario fa un control excel·lent, finta el defensor i supera clavé. Era el minut 56, però els parroquials s'han vist sorpresos per una gran jugada assajada dels tarragonins que ha convertit Miró. Els nervis de la parròquia local només han durat 4 minuts, els que ha tardat Christian en aprofitar una bola morta dins l'àrea. El 2-1 ha fet molt mal al Valls. Una badada defensiva visitant l'ha aprofitat Cassent per fer el tercer i ja a les acaballes, de nou, el davanter del Sant Cristóbal ha estat atent en un refús en curt de clavé per fer el definitiu 4-1. Lo que hemos conseguido es algo aparte de histórico, yo creo, es algo bueno para nosotros. A principio de temporada, si nos lo hubieran dicho, lo hubiéramos firmado. Sí que es verdad que ahora tenemos otro objetivo, que es intentar quedar campeón, aunque no dependemos de nosotros. Pero bueno, a lo mejor no estamos más fijados en eso, pero lo que hemos conseguido hoy es algo... Bueno, no tengo palabras para decir un adjetivo, porque estos chavales, el trabajo que han hecho ha sido fenomenal. El Sant Cristóbal visitarà el Vista Alegre, mentre que el martinenc es desplaça a Viladecans. Els parroquials estan obligats a guanyar i esperar que els barcelonins no ho facin per pujar directament a tercera. Més coses. El Club Natació Terrassa disputarà la final de la Lliga Premat de Waterpolo després de guanyar el Sabadell en el tercer i decisiu partit de semifinals. Els de Dida Covacho van tornar a fer una gran actuació a Can Llong, imposant-se per 6-10. Ara es veuran les cares amb l'Atlètic Barceloneta amb el primer partit de la sèrie demà mateix a la piscina de Sant Sebastià. Comunió entre aficionats i plantilla del sènior masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa Can Llong. I no era per menys. L'equip de Dida Covacho s'ha classificat per a la final de la Lliga per cinquena vegada a la història, després de derrotar per 6-10 el Club Natació Sabadell en el tercer i decisiu partit de semifinals del play-off. El seu rival en la disputa pel títol, l'Atlètic Barceloneta. Com en el primer partit de la sèrie, els agarencs han quallat un maig extraordinari, sobretot en l'aspecte defensiu, tot i les baixes. A més, Iñaki Aguilar ha fet un partit de manual sota pals. Aturant l'atac sabadellenc, el Club Natació Terrassa s'ha posat 0-2 amb gols de Fran Sánchez i d'Agustí Periques, però Gonzalo López Escribano retallava distàncies al final del primer quart. Els de Covacho han pogut conservar la mínima renda al descans després d'un segon quart molt equilibrat. Bernat Sanahuja desfeia l'empat inicial de Müller i Beto Freitas, el de López Escribano, arribant al descans amb 3-4. El Club Natació Terrassa s'ha mostrat molt sòlid a la represa. Aguilar ha desfet més d'una jugada del Sabadell i, tot i que Servi Cabanes ha acabat igualant el partit, una acció de superioritat culminada per Òscar Aguilar i un refús que ha aprofitat Periques han situat el 4-6. Els agarencs han rematat la feina en un últim quart per emmarcar, deixant sense opcions al seu rival. Al final teníem molt clar que havíem de defensar, defensar i defensar per poder-nos endur aquest partit. Érem conscients que dimecres ens vam fer molt mal amb jugades puntuals. Aquestes jugades avui crec que les hem corregit. I ara a la final a disfrutar-la. Lògicament anem a competir-la, com sempre fem quan juguem amb el Sabadell, però som conscients que és un equip que està per sobre nostre bastant. Estan per sobre nostre. A sobre és un equip que d'aquí dues setmanes em sembla que té la Final 8 de Champions. Clar, és un equip que ara mateix ha d'estar en un dels seus millors moments per poder arribar a aquesta Final. El tercer partido, el que se suele ir un par de goles, sobretot tan tarde, pues no, gente gana, han estado todo el partido por delante, como llevo diciendo un buen rato, han sido mejores, han estado mejor, han defendido muy bien. Como dije el primer partido, después del segundo partido creo que iba a ganar el que hiciese menos fallos, ellos han estado mejor. El Terrassa s'assegura una nova final de Lliga 4 anys després, la tercera de la temporada després de les de la Supercopa i de la Copa del Rei. El primer assalt contra el Barceloneta serà aquest dimarts, en Feu Mariner, i el segon, dijous, a l'Àrea Olímpica. L'Atlètic optarà a revalidar el títol de Lliga a la divisió d'honor masculina d'hoquei, això sí, a costa d'una gara al que va eliminar els quarts de final. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa no va poder accedir a aquesta Final Four, que es disputarà el 2 i 3 de juny al Polo, en perdre amb el Júnior.
L'Atlètic Terrassa serà el representant local a la Final Four, que tindrà lloc al Real Club Polo el 2 i 3 de juny. El conjunt de Dani Martín ha eliminat el Club Egara als quarts de final. Dissabte guanyava 0-2 i aquest diumenge ha perdut per 1-0, però els groc i negres passen pel còmput global de gols, sent l'únic equip que s'ha classificat tenint el factor camp en contra. El seu rival en semifinal seran els anfitrions, un Polo que s'ha desfet sense problemes del tennis. El Club Egara ha sortit de per totes, conscient que havia de marcar ràpid si volia, com a mínim, forçar el desempat. Però els de Sisu Ventalló no han estat encertats en el penal córner. Tampoc l'Atlètic, en un tipus de jugada en la qual els dos porters, Quico Cortés i Marc Calzada, han fet aturades de gran mèrit. A la represa, tant Egara com Atlètic han pogut marcar, però defenses i porters i la falta de punteria de la davantera dels dos equips han mantingut el marcador inicial. A 3 minuts per al final, Xavi Aguilar avançava els ratllats, que han disposat d'un últim penal per tenir opcions de classificar-se. No ha estat així i l'Atlètic lluitarà per revalidar el títol de la temporada passada i aconseguir així plaça per a l'Euro Hockey League. Se puede imaginar ahora que todos los jugadores y toda la plantilla estamos solamente con un objetivo y es ese primer partido que nos vamos a enfrentar contra el Polo. Por lo tanto, yo creo que ellos tampoco estarán nada contentos de saber que ahora mismo estamos nosotros clasificados, supongo que tampoco con el Gara, pero ya el año pasado ya nos tocaron y ahora lo que significa es que estamos totalmente convencidos de que vamos y estábamos y ahora es una ratificación de que seguimos convencidos de que vamos a por la Final Four. Injust per la temporada que hem fet i injust pels dos partits que hem fet aquí. Portem un mes i una setmana, cinc setmanes, lluitant per millorar la posició. Hem tingut lesions, hem tingut molts inconvenients perquè volíem lluitar per una posició millor. L'Atlètic porta un mes, pràcticament, preparant el partit. Hem de fer una reflexió al hockey de com estan muntats els campionats. L'altra semifinal la disputaran Júnior i Club de Campo. Els santcugatencs han eliminat el Club Deportiu Terrassa als quarts de final. Dissabte guanyaven per un ajustat 2-1, però diumenge golejaven 4-0, demostrant que els de Roger Pallarols són uns clars candidats al títol. I l'ambició vol dir que no anem a la Final Four per veure que maco és, perquè al camp del Polo ja hi hem estat, sinó que anem per guanyar. I amb un rival, a més, que li tenim especials ganes, que és el Club de Campo, que ens costarà moltíssim, que té moltes coses bones, però nosaltres estem amb molta il·lusió, venim amb fire. La suerte del penalti te cambia la historia completamente. De poder igualar la eliminatoria, la siguiente jugada es tener el primer penalti, lo marcan, nos tenemos que venir arriba, nos tenemos que abrir y ellos a la contra nos matan. El Club de Campo, per la seva banda, ha deixat fora el Futbol Club Barcelona en dos còmodes partits. 350 jugadores van participar en la sisena edició de l'European Mamis Hockey Festival, una trobada que ha tingut lloc un cop més al Club Egara. Hi han estat presents clubs d'arreu d'Espanya i també de Bèlgica i Holanda. L'hoquei ha estat, òbviament, l'activitat principal d'aquest cap de setmana, però no l'única. Benvingudes al Club Egara. Ambient molt festiu al Club Egara amb motiu del European Mamis Hockey Festival, una iniciativa que naixia ara fa 6 anys al Pla del Bonaire i que ja ha assolit un nivell participatiu plenament consolidat. Un model d'èxit que es tradueix en una xifra, unes 350 jugadores no s'han volgut perdre aquesta gran celebració esportiva de caràcter totalment lúdic amb la pràctica de l'hoquei com a nexe d'unió. Jo penso que hi havia un buit en el món de l'esport per aquesta categoria, perquè les mamis, les dones, quan som grans deixem de fer esport amb els nens, i esport d'equip ja és impensable. Però clar, ara volem fer coses, llavors ha sigut un boom. Sí, sí, muy bien, sí. Está muy bien organizado y el club también está estupendo, todo está muy bien. Y lo que tienen, sí, sí, o sea, el hockey mamis, yo llevo jugando a hockey toda la vida, pero el hockey mamis es lo mejor. O sea, hay vida después del hockey de División de Honor y todo. Y este hockey es mucho mejor. Desconectar un poco de la rutina que tenemos todas, pues nuestra vida también, el trabajo, la familia. Y bueno, es un poco un fin de semana de regalo para nosotras, esperado pues todo el año casi. A la competició d'aquest any hi han participat un total de 32 equips, 5 de catalans, 13 de la resta d'Espanya i 14 procedents de Bèlgica i Holanda. Durant tot el cap de setmana, les participants han competit amb les TIC, però també han realitzat diverses activitats complementàries com sessions de zumba, exhibicions coreogràfiques o concerts. És que tot és positiu, és increïble, tot és positiu. Només veure les cares, només passeges per aquí, veus les cares que fan i dius, no, és que s'ho estan passant bomba, aquestes. Vull dir, l'input més positiu no pot ser. Te reciben con mucha alegría, con muchas ganas de jugar, de conocer otros equipos, de practicar el hockey, de divertirnos, de bailar, de pasarlo muy bien. Com a novetat, el torneig ha servit per estrenar el camp 3 de les instal·lacions del Club Egara. Un cop més, l'esport i la diversió s'han tornat a trobar per conviure de forma alegre durant tot el cap de setmana.
Doncs èxit, com no podia ser una altra vegada, de l'edició d'aquesta sisena edició de Les Mamis, que és veure l'esport i l'hoquei d'una altra manera, Carme. Però bé, nosaltres ens centrem també en el que donarà de ser el proper cada setmana. Anem a veure com va aquest partit entre el Mar Menor i el Terrassa, què farà el Sant Cristòbal. Comença també els quarts de final en categoria femenina d'hoquei i herba, amb la Gada i el Terrassa. Anem a veure, tot això ho anirem repassant al llarg de la setmana. A veure com concloem tot plegat. I tant. Vinga, bona nit. Bona nit. La nit dels museus ha tornat a ser una bona oportunitat per descobrir de manera gratuïta el patrimoni de la ciutat. A Terrassa s'hi han adherit, entre d'altres, al Museu de la Ciència i de la Tècnica, que ha organitzat diverses activitats, com per exemple un escape room. Passejar per damunt de la teulada del vapor Aymerí Camat i Jové i contemplar les seves emblemàtiques voltes catalanes des d'un punt de vista privilegiat. És una de les activitats gratuïtes que ha ofert el NACTEC en l'edició d'aquest any de la nit dels museus. Més de 1.200 visitants han aprofitat la jornada de portes obertes d'aquest dissabte entre les 7 de la tarda i la 1 de la nit per gaudir de les exposicions del museu o bé realitzar-hi alguna de les propostes programades per l'ocasió. Aquesta oportunitat d'anar a veure aquesta fantàstica teulada del vapor Aymerí Camat i Jové em semblava imperdible. Jo trobo que és una meravella que a principis del segle XX es pogués construir amb aquestes formes tan impressionants que es poden veure aquí darrere, i que això hagi aguantat el pas del temps d'aquesta forma tan impressionant, no? És sensacional. Una altra de les iniciatives del NACTEC ha estat el RoomScape, un joc de pistes cooperatiu en què els equips, formats per una cinquena de participants, han hagut de solucionar un repte per l'interior del museu i trobar la sortida en menys de 60 minuts. Només la primera prova ens ha costat una mica, ens hem posat neguitosos, però hem dit, bueno, va, cadascú fa una part, i la veritat és que formem un bon equip. I bueno, les proves, bueno, han sigut dificililles, però penso que ha anat bé, no? Ha sigut divertit. També a les portes del Museu de la Rambla s'hi ha celebrat una ballada popular de swing. Tot un seguit d'activitats que responen un any més a la commemoració del Dia Internacional dels Museus. Igualment s'hi han adherit altres centres de la ciutat, com la Casa Alegre de Sagrera, el Castell Cartoixa de Vallparadís, la Seu d'Ègara i el Museu Tèxtil. Tots ells han ofert jornades de portes obertes durant el cap de setmana, així com diverses propostes lúdico-culturals. El Dia Internacional dels Museus se celebra en més de 150 països de tot el món des del 1977. La JazzCava ha tornat a acollir aquest cap de setmana una d'aquelles joies musicals que només poden tenir lloc en un espai tan especial. La responsable aquesta vegada ha estat Núria Graham, que ha captivat els presents amb la seva frescor i la seva màgica veu. Encara no té la tirada de xarango per guanyar els premis en derroc del públic, però ja en té dos de la crítica. I en només 20 anys, la biguetana Núria Graham ha actuat aquest diumenge per primer cop a Terrassa, a la nova Jazz Cava. Vaig venir aquí l'any passat un dia a veure un bolo i vaig dir, aquest lloc és molt ben parit, m'agrada. Llavors, doncs, mira que bé, no? Aquí estem. La música nocturna i d'introspectius mitjos temps ha encaixat a la perfecció en una cava que s'ha omplert per escoltar un concert basat sobretot en el seu darrer disc, d'Acid Ring a Bell, i que ja porta uns quants mesos girant pels escenaris. Quan estàs tocant en directe, l'escenari té aquest punt de risc. I les cançons, llavors, sempre hi ha com una cosa d'experimentació, no? No és tan igual que com les vam gravar al disc. Sempre que les anem tocant hi ha com una... Sempre hi ha algun element nou, encara que sigui una tonteria. Mola perquè sempre estem oberts a anar-ho fent nou i clar, el so és diferent en directe que el disc. Hores abans, Graham havia compartit un inusual vermut al pati del Teatre Alegria per explicar i fer sonar les dones que més l'han influenciat. Però sí que he començat molt per tota la onda de Karen Dalton i Joni Mitchell d'aquella època. Llavors he parlat de l'Annette Peacock, que sóc molt fan, i llavors hi he anat com... També he parlat una mica de Gal Costa, tot això dintre del passat. Després hi he anat una mica com a la Kate Bush, he parlat de la Bjork, he parlat de, no sé, després de Més d'Ara, he parlat de la PJ Harvey, he parlat de moltes dones molt potents. Graham ha variat guitarres de 6 i 12 cordes i ha estat acompanyada per les atmosferes d'Artur Tort al teclat i els ritmes de Jordi Casadesús al baix i Aleix Bou a la bateria.
Núria Graham acaba la nova Gescava, la gira de sales i comença la setmana que ve la presència als grans festivals que venen ara, el Primavera Sound, el Vida, el Mad Cool i el Cruïlla, amb parada pel mig a l'Ambassat de Sabadell. Els ballarins catalans que resideixen a les millors companyies del món han protagonitzat una gala de dansa al Centre Cultural. Ha estat en una doble cita, dissabte i diumenge, amb 7 representants de 6 companyies que han desplegat un ampli repertori, des de passos clàssics fins a coreografies contemporànies. Avui ens acomiadem amb les imatges de l'última cita de la 35a temporada BBVA de dansa, que tornarà a la tardor. Gràcies per la seva confiança i que passi molt bona nit.